aquesta part d'aquí és el que et deia dels dobles. O sigui, tu es comences 501 i vas fent les tirades. Vas sumant, doncs aquesta part d'aquí és el doble del valor que et marqui, aquesta d'aquí és el triple del valor que et marqui, i això és el que es diu el bol. Això ja és la repera. Això és la repera. Per la gent que no ens està veient, quan més ens acostem a dins, més valor té. Bueno, aquests cercles són els que tenen el valor, això és individual. El sector de cada número és individual, és senzill, i el cercle interior és triple, el cercle exterior és doble. Llavors tens que acabar el 501 amb aquest cercle. El doble, amb el doble. Amb doble. Amb el doble. Us recordo que estem al Facebook Live del programa, som aquí amb l'Albert Bassas, amb el Toni Clapés i amb el seleccionador català. Pregunta la tècnica! Sempre l'objectiu que teniu és tirar al mig? És a dir, totes les tirades s'han de fer amb aquest repte? No, com t'he dit que el cercle interior és triple, el valor màxim és el triple 20, són 60 punts. El valor de la diana, el verd, és 25 i a l'interior són 50. Per tant, la màxima tirada són 180 punts. I de quina distància de quina distància es participa aquí? Aquí farem com puguem. Però la distància oficial quina és? Exactament. Llavors, la distància oficial és l'alçada de la diana és a 1,73 centímetres. Està bé, no? Això ho tenim més o menys correcte. Això ho tenim més o menys. No hem agafat la... Bueno, més o menys. Llavors, la distància de terra fins a la línia de tir serien 2,42. Sí, bueno, doncs és això, no? Més o menys. 2,42. I el que seria la hipotenusa, és a dir, des del centre de la diana fins a la línia de tir, són 2,93. Ospa, sí que és complicat, això. Bueno, sí, des d'aquí, si fa no fa, colaria, no? Exactament. Ara llançarem des d'aquí. Bueno, primer que llenci el míster, no? I farem el que podem. Jo t'aguanto el micròfon, em deies que no hi ha una tècnica... Cadascú una mica la seva. Cadascú tira... A veure. Tu el dard com l'agafes? No foradeu la paret. El dard l'agafo d'aquesta manera. És a dir, el dit el gros a sota i els altres al damunt. Si fossis dirigint, no? Però bueno, cadascú... És el que parlaven del tennis, que cadascú... Sí, cadascú té la seva... Ho fa com pot. Doncs vinga, endavant. Cantaràs tu el número, Albert? Sí, home, i tant, ja t'ajudaré a veure si... Sí, a veure. Per cert, soc el seleccionador, no el millor jugador. Val, és per treure una mica de pressió, no? Val. Doncs bé, que comenci... On voleu que llenci? Al mig. Bueno, llenço al mig. on sigui, no sé. Al centre! Pica amb cama dreta, Bé. Hòstia. Aquesta va al mig, Vinga, recompte, Albert. De moment, escolta'm, de moment els 3 llançaments han anat a la diana, no ha tocat paret, per entendre'ns que això ja és alguna cosa. Llavors la puntuació seria, a veure si m'ajudes, són 16... Són 31 i 4, per un costat, 35. I 4... Bueno, 35, doncs ja està, ja fa la suma, matemàtiques també. Sí, no. És que aquest esport el bo que té... S'ha de ser una mica ràpid amb tot. Exactament. I llavors de 35 rebaixaries a 501 i quedarien... Toni, què? 500 o menys? 35? Sí, home. 4 i 6. Molt bé. Hem d'explicar, per la gent que no ens està veient, que el que seria aquesta part superior, que n'hi diríem l'ala, o hi ha una manera... Sí, l'ala, l'aleta, la pluma... És la bandera catalana amb Catalunya dins. Ole, preciós. Molt bé, és el que diu el senyor Marcelí. Però ara ja podríem fer... Tira tu ara, Toni Clapés. Vinga, Toni. Vinga, a veure, Toni és esquerrà i a més té la mà dreta una mica tocada, Toni? Sí, però bueno. La hipotenusa! Dispara, Clapés. Ui, el primer ha fregat a la paret, el segon, una mica millor, i el tercer, més o menys, també. Escolta'm, n'hi ha una que això seria premi gros, aquest, Això, si t'haguessin quedat 6 punts, això seria el doble 3. I haguessis guanyat la partida. Estem parlant d'un supòsit, és un supòsit, En el hipotètico caso. Val, hipotètico caso. Per tant, això sumat, què seria? Això serien 6 punts. 6 punts, bueno, 6 punts. Oida. Ara, Marc, li ha anat pels pèls de no tocar paret, Bueno, és que hem pogut posar la diana amb el compromís que ningú toqui paret. No he tocat pas Però ha paret, anat molt just, No he tocat pas paret, Vinga, adelante. Ara li toca al Marc Serra, atenció. Adelante. A ver. Fixa't.
També amb cama dreta, les dues primeres tirades bastant bones, i la tercera també. Molt bé, molt bé. Ara hem de fer el recompte, però bé, Marc. Sí, home, m'he sentit còmode, ha sigut un partit difícil. Bueno, no sé, quina puntuació és això? 11 i 3... 11 i... I això que és un... És que estan al revés, no? I un 17, no? Això és un 17. Això has de comptar tu, Toni? Sí, clar, nosaltres aquí no. 31 punts. 31. I tu n'havies fet? Un 17, un 3 i un 11. Perdona, el seleccionador 35, jo 31, eh? Fixa't. Proper seleccionador català, a lo millor, eh? Sí, fixa't, fixa't. Jo he tirat al centre, perquè he guanyat De casualitat. De casualitat. Es veu que és la mà d'experta. Ara queda l'Albert Bassas i ja ho deixaríem aquí, perquè... No, i després li demanem que faci una Una última tirada, sí, sí. Una demo. Bueno, Albert Bassas, un tir segur. Què? Jo porto moltes hores de bar. Va, vinga, tira. No és el mateix. Vinga. Una mica més a prop, cama dreta avançada, La hipotenusa. mirada a l'infinit. Ui, un 1. Molt fluix, de moment. Ha millorat una miqueta potser al final. El recompte, Toni? Ha fet més punts ell, Ha fet 2 18, són 36 i un 37. Més punts que el seleccionador català. He guanyat, però sense voler, allò... Bueno, però ara ve la... Ara ve el bo, la remuntada. Doncs deixem que el seleccionador agafi els darts, últim tir. Cállate, que Jo pensava que dius, he fet moltes hores de bar, dic, de bar... Cervesa. Però el bar és un lloc clàssic per jugar. Compte que estem molt a prop, eh? Esto es de hombres, niña. Ui, molt bé, de moment. Ui, ja podem plegar. Molt bé. 103 punts. Oh! Toma! Un doble 20, que són 60, un doble 20, que són 40, i un Fixa't. triple 1, que són 3. He quedat en ridícul. Sí, senyor. Bravo! Sí, senyor. Escolta, ens acomiadem aquí, no? Poder, ja que som aquí fora. Doncs escolta, Toni, ha sigut un plaer. Gràcies per haver vingut a explicar-nos quatre coses. Quan podem veure una altra vegada la selecció catalana per aquí, per Catalunya? Per Catalunya fem... a veure, tenim lliga cada cap de setmana i, a més, fem al setembre tenim un internacional a Calella, dos internacionals, dissabte i diumenge, i tindrem la Mediterranean Cup. Aquest any és la Mediterranean Cup perquè el campionat del món és al Japó i sense patrocini. Mira, ja et dic jo que avui us sortirà un patrocini. Ara, sí senyor. Estic plenament convençut. Et regalo un joc de darts i la Diana perquè la deixis aquí. Vale, fet. Ole! Que sortirà. Em comprometo que surti. Encantat, molt de gust, de veritat. Moltes gràcies, Toni. Fins una altra, gràcies. Aprofitarem per fer una pausa.